Amigues i amics, l'any 2015 va esclatar als Estats Units l'escàndol per les emissions dels automòbils de dièsel de Volkswagen, l'anomenat Dieselgate, que ha afectat milions de vehicles de diferents fabricants que superaven fins a 40 vegades la quantitat permesa d'emissions contaminants d'òxid de nitrogen. Ràpidament, aquest frau en les emissions també es va detectar a Europa. Just fa un any, el Parlament Europeu va crear una comissió parlamentària per tal d'investigar si hi va haver errors en l'aplicació de la llei per part de les institucions de la Unió i les autoritats dels Estats membres. Aquesta comissió, en la qual hi he pogut treballar a fons en nom del grup del Partit Popular Europeu, ha elaborat el seu informe conclusiu que el ple del Parlament ha aprovat aquesta mateixa setmana. És l'informe més ambiciós al qual ha estat possible arribar per eliminar el frau en les emissions, seguir lluitant contra el canvi climàtic i no perjudicar greument la reindustrialització d'Europa, que afecta directament a la generació de llocs de treball. Per això, és important la creació d'un fons per lluitar contra el canvi climàtic que serà finançat per les mateixes empreses de producció automobilística. És obvi que la responsabilitat de les emissions és dels fabricants i, per tant, els correspon contribuir econòmicament en la lluita contra el canvi climàtic i també amb la innovació en la fabricació per reduir impacte en el medi ambient. Perquè no podem oblidar que també és essencial guiar el camí del creixement d'un sector tan estratègic com l'automobilístic, que preveu la creació d'uns 880.000 llocs de treball fins l'any 2025. Hem après la lliçó i hem d'evitar que es torni a produir un frau d'aquestes característiques. Per això, les recomanacions que es proposen van en la línia de fer proves en situació real en carretera, abans només es feien en laboratori, mesures en defensa de la qualitat de l'aire i la salut pública, clarificar la legislació comunitària i millorar la seva aplicació. Però també calen lleis flexibles, adaptades a la realitat. El seu compliment no es negocia ni es regateja. No podem permetre que una vegada feta la llei es pugui fer la trampa. Moltes gràcies i fins aviat.